Com estan? Són vora les 2 i ja ho tenim tot a punt per a contar-los què passa pel món la véspera de Sant Jordi. Comença Notícies Nou. I això que estan escoltant són els Pabordets. Tenen entre 1 i 8 anys i li han posat noves veus a les cançons infantils valencianes de sempre. Recorden el grup Carraixet? Estos xiquets són els nets del seu fundador. Volem que coneguen els Pabordets, uns xiquets que canten per a xiquets i en valencià. Són de Tavernes Blanques i els seus membres tenen entre 1 i 8 anys. I no és estrany, ho duen en la sang. Són els nets de Lleonard, del fundador del mític grup Carraixet, i han heretat del seu iaio l'amor per la música i les tradicions més valencianes. Estos xiquets són els Pabordets. Hola, em dic Eco. Hola, soc Joana. Hola, soc Carme. Hola, soc Adam. I ella és Celeta. Tot i la seva joventut, ja han gravat el seu primer disc. Amb la denteta de llet es recuperen cançons tradicionals valencianes. Estos moments la gent va molt atabalar i els pares i les mares no tenim el suficient temps a lo millor per a transmetre als nostres fills i filles les cançons populars valencianes infantils. I és que darrere d'estos xiquets hi ha estes dones. Les reconeixen? Estes germanes, juntament amb son pare, formaren el grup Carraixet fa ja quasi 40 anys. 3 generacions de músics en valencià que seguissin el rumb del seu fundador. Lleonard, de malnom, el Pabordet, un rumb que ara com ara no té fi.